Bellaterra és un poble de 3.000 habitants del Vallès Occidental, situat entre Sant Cugat del Vallès, Sabadell i la Universitat Autònoma, i compta amb edificis singulars com la parròquia de la Santa Creu, l'estació dels ferrocarrils i l'hostal Sant Pancràs, que estan catalogats, al igual que la font del Parc de la Bonaigua. El nucli de Bellaterra és un dels millors exemples de ciutat-jardí noucentista que es conserva actualment a Catalunya. Per les seves característiques històriques, urbanístiques i culturals, Bellaterra ha esdevingut un nucli aïllat de població amb una identitat pròpia que, després de diverses peticions d'autogestió, va aconseguir, l'any 2010, el seu reconeixement administratiu com a entitat municipal descentralitzada depenent de l'Ajuntament de Cerdanyola del Vallès. Una EMD és una administració pública de rang inferior a l'Ajuntament que té delegada mitjançant un conveni la gestió de diversos serveis vinculats al dia a dia del poble. El conveni institucional entre Bellaterra i Cerdanyola fixa els límits territorials de l'EMD, enumera les responsabilitats transferides i determina el finançament necessari per executar-les. L'EMD de Bellaterra és responsable del manteniment dels espais públics del poble, així com dels edificis de la plaça Maragall i del Turó de Sant Pau. És també la màxima autoritat en les inspeccions urbanístiques i d'activitats, així com en la gestió del trànsit, en la promoció de la cultura i l'esport i en la conservació del patrimoni. Bellaterra, però, a diferència d'altres EMDs, tot i tenir-ne les competències, no executa els serveis de recollida d'escombraries, de neteja viària i de manteniment de l'enllumenat públic, sinó que ho segueix fent l'Ajuntament de Cerdanyola perquè així ho recull el conveni institucional. Per decidir com es duen a terme totes aquestes responsabilitats, el poble de Bellaterra tria cada 4 anys els seus representants el mateix dia que se celebren les eleccions municipals. Els òrgans de govern de l'EMD són 2. D'una banda, el president o presidenta, i de l'altra, el ple format pels 8 vocals i el president. A les oficines situades a la plaça Maragall, els bellaterrencs poden fer totes les gestions vinculades amb l'EMD, així com rebre informació per fer tràmits davant d'altres administracions públiques. Les informacions generades per l'EMD es poden consultar a través del web bellaterra.diva.cat i també a la revista institucional EMD Informa. Com a administració pública, l'EMD rep el suport d'altres administracions, com ara la Diputació de Barcelona o la Generalitat de Catalunya. La conversió de Bellaterra en una EMD ha marcat un abans i un després en la vida del poble. Tenir una entitat municipal per Bellaterra ha suposat els beneficis que té tenir una nova administració. I una administració ens permet, entre d'altres coses, accedir a la informació pública, a la informació dels expedients. Això, a nivell pràctic, ens ha permès, fa un parell d'anys, poder aturar l'abocador de Can Fatxó. També ens permet tenir una defensa jurídica, un gabinet jurídic contractat per l'administració, la nostra administració, que ens defensa de diferents injustícies que puguem rebre, com per exemple, actualment està passant amb el tema de les escombraries, la recollida d'escombraries, que creiem que és totalment insuficient i que ja hem entrat finalment a la via judicial per poder-ho resoldre. També ens permet accedir a diferents subvencions que ens ofereixen altres administracions, com per exemple la Generalitat de Catalunya o la Diputació de Barcelona, dels quals en els últims 2 anys l'entitat municipal descentralitzada de Bellaterra ha ingressat més d'uns 40.000 euros que hem pogut destinar a diferents projectes. I finalment també, al tenir aquesta administració, a Bellaterra li permet fer peticions oficials, entre les quals estem a punt de tramitar i de tirar endavant una petició oficial a la Hisenda espanyola i a l'Ajuntament de Cerdanyola que es faci una revisió cadastral que ens permeti rebaixar l'IBI, l'impost de béns immobles, que està totalment desorbitat en el nostre poble. En definitiva, tenir una entitat municipal ens permet que aquelles coses que antigament, abans, teníem que tramitar a través de l'Ajuntament de Cerdanyola i que teníem molta dificultat, ara les podem tramitar directament des d'aquí, des de Bellaterra, i ens donen un procés en el que Bellaterra podrà avançar, no tan sols a nivell social, sinó també com a administració. El poble de Bellaterra va demanar l'any 1976 ser una entitat local menor i el 1992 va reclamar ser un municipi independent de Cerdanyola. Esgotades aquestes dues vies, l'any 2006 Bellaterra inicia els tràmits per ser una EMD. Aquesta petició va ser finalment aprovada el juliol del 2010 i va permetre la creació del primer govern propi de la història de Bellaterra.